Fa 12 anys que aquesta firma de joieria distribueix els seus productes als establiments. És una de la quarantena de marques de moda, calçat i complements que s'exposen a l'espai Pop Art Stores, un emplaçament obert a tots els ciutadans. És una manera d'apropar-se a la 080 Barcelona Fashion, que enguany se celebra el recinte modernista de Sant Pau. Alhora, és pels dissenyadors una oportunitat que els permet donar-se a conèixer i establir noves relacions comercials. Aquí fas contactes de tots els àmbits, no només per vendre la teva marca, sinó també per promocionar-la i, bueno, està tot relacionat. Jo crec que a l'estar aquí també arribes més a la gent del públic, no? La gent passa, mira, compra, venen també botiguers. A la 080 Barcelona Fashion també hi ha espai pels estudiants de fotografia i estilisme que realitzen els seus reportatges en viu des d'aquest plató. El millor treball es publicarà en una revista de moda. Siempre es buena oportunidad sacar a la luz tu trabajo y más si luego lo puedes presentar en una revista como Neo 2 y bueno, y estar aquí con todo lo que está pasando, que eso también está muy bien. La 080 omple la ciutat de noves tendències. Enguany s'hi fan una trentena de desfilades d'un total de 34 dissenyadors i marques que mostren les seves col·leccions per a la temporada primavera-estiu 2015. La 080 esdevé i és un referent ja mundial en el sector internacional, en el sector del tèxtil i per tant també de la nostra moda. Som capaços també a través de la nostra moda, del nostre disseny, de la nostra indústria tèxtil, de les nostres escoles de formació, dels nostres professionals, d'oferir-nos i d'obrir-nos al món global. Mango, com en les darreres edicions, ha estat la firma que ha donat el tret de sortida a 5 dies on la moda és la protagonista.